Bé, doncs jo tinc l'immens orgull i satisfacció, com diria aquell, de presentar aquesta taula que em fa especialment il·lusió perquè la gent que seurà aquí són 3 persones que han fet i estan fent molt per la música metal, però en català, demostrant que el metal en català és possible, que no cal fer-lo en castellà, en anglès o qualsevol altre idioma. I crec que si esteu aquí és perquè els coneixeu de sobres i sabeu el que fan, i ho hem de celebrar, la veritat, perquè doncs, el podcast que veurem ara és ja el 20è, és la segona temporada, i el parell de bojos que ho han tirat endavant se'ls ha de donar molt les gràcies pel que estan fent, que són en Dani Morell i l'Aniol Florença. Endavant, nois! Forquilla de metal! Sí, ja, bueno, això és metal. Bon dia! Bon dia. Jo sóc l'Aniol Florença I jo, en Dani Morell. i això és, evidentment, Forquilla de Metall, el primer podcast del món i de la història que barreja dos conceptes aparentment i només aparentment inconnexos com són els esmorzars de forquilla i la música metal. Avui som a Figueres, a l'entitat cultural La Cate, per inaugurar la segona Tot en Cat, la trobada de creadors de contingut en català. Ens fa molt feliços fer aquest directe i volem agrair a l'equip organitzatiu de la Tot en Cat que hagin comptat amb nosaltres, perquè avui estem especialment contents perquè fem un any. Avui és el primer aniversari d'aquest podcast. Vam començar-lo amb jiji-jaja, la broma, amb ganes de fer dues coses que ens agradaven, que eren menjar i parlar de metal, i ha agafat una volada terrible, que hem arribat fins aquí i molt feliços. O sigui que ens fa molta il·lusió celebrar-ho amb vosaltres. Perquè la celebració encara fos més èpica i més mítica, hem convidat el pare de tots nosaltres, el Gandalf del metall, que amb la seva llum va obrir el camí del heavy català. És el Sant Pere metalero, perquè té les claus de les portes al metall de tota una generació. Posem-nos dempeus, si voleu, si no, no, però aplaudiu molt fort, germanes i germans, perquè avui, a aquesta església metalera, hem convidat el totpoderós Quim Mandado. Buah! És gros o no? És molt gros, això. Això és molt gros, això és molt gros. Això és molt policulero, tio. Això és molt gros, és que és molt gros, Quim, és molt gros, això. Sí. Bueno, benvingut. Com estàs? Jo molt bé, t'he encantat de poder celebrar un any amb vosaltres. Nosaltres també, és un somni. Bueno, fem una breu biografia d'en Quim, tot i que no cal perquè és el puto Quim Mandado. Joaquim Mandado Rossell, Quim Mandado pels metaleros, va néixer a la Jonquera l'any 1961. De ben jove, en Quim es va vincular amb la música, començant amb el piano i el blues. Com que la música no donava prou quartos, en Quim es va apuntar al parc de bombers de la Jonquera. Amb els diners que va estalviar es va comprar el primer baix i va començar a assajar amb membres amb qui després formaria Sant Creït. Llavors, però, es deien Los Bomberos Atómicos. Aquell grup era l'embrió del que seria un dels grans grups de hard rock i heavy metal de casa nostra, Sant Creït. En Quim, però, també ha tocat en altres grups, com Los Guardians del Pont, o ha creat projectes en solitari, com el disc Eclosió. Des de fa 3 anys ha estat de gira amb un grup format pels seus 2 fills, Ferran i Guillem Mandado, i amb el mític Joan Cardoner tocant les cançons més famoses de la seva carrera. Que tenim aquí una mica de representació, tenim en Joan i tenim els fills de Quim. Sí, que moltes gràcies per haver vingut també. Benvingut a Forquilla de Metall, Quim. Estàs en desacord amb alguna de les etiquetes que t'hem posat? Repassem. Totpoderós, el pare de tots els metaleros i metaleres, Gandalf del metall. Tu saps el pes que m'estàs fotent a sobre ara en aquest moment? T'estem aquí una pressió. És que, a veure, és una cosa que ja avançarem, però sí que és veritat que portem 20 capítols i en potser un 80% dels capítols la gent a qui hem convidat, nosaltres fem una pregunta que és qui t'ha obert la porta al metall i la gent respon Sant Creït. Com a primer grup contundent, diguéssim, que van escoltar en llengua catalana i que els hi va obrir la porta a un món de metall, de rock dur, etc. Llavors, per això, d'aquí Sant Pere metalero. Quan... Tens les claus. No? Clar, és que tens les claus a les portes de la gent, però quan se't diu tot això, què notes en el cos? És que, no sé, vull dir...
jo què sé, jo no penso en aquestes coses. Jo entenc que, clar, Sant Traït va tenir un recorregut i va arribar... Collons, no, és que ens porten l'esmorzar, és que és forquilla de metall, vull dir, el metall ja el tenim, ens faltava la forquilla. Ara parlarem. És una miqueta de vi. Home, si mengem això hem de beure vi, tio, no fotem, hòstia. I una cervesa Pandani. Això, jo crec que si respons com a baixista dius és que jo tota aquesta cosa no... Jo quan vaig començar no cantava, ja ho sabeu, vull dir, jo tocava el baix si és que encertava la nota. Val? No, jo vaig començar amb la música amb la coral que havia fundat el meu pare a la Jonquera, que precisament ara d'aquí poc farem 80 anys, o sigui, imagina't. I jo cantava allà amb la coral, anava allà... A casa no teníem ni ràdio, quasi. Jo vaig començar a sentir música i jo tenia, jo què sé, 14 o 15 anys, saps? I allò que passa, vas amb els amics i hòstia, una guitarra acústica. Jo a casa tenia un piano, que sí, el remenava, però no gaire, no et pensis, una miqueta fent el burro i amb una pandereta i amb una guitarra acústica, amb una pastilla d'aquestes enxufada amb un altaveu de cotxe que un dia va fer i va sortir fum i jo què sé, mare de Déu. Bueno, això va ser però això encara, perquè si eres bombero atòmico, vull dir, si surt fum... No, això perquè, clar, dèiem, hòstia, ens agradava fer una mica més de soroll, no? Llavors què fem? I havíem de tenir amplificadors i instruments elèctrics que fessin una mica més de patxoca, no? I ens vam apuntar en Coromines i jo al parc de bombers. I vam enganxar l'any que va haver-hi més incendis. Ens vam fotre un quart, el vam suar, ja t'ho dic jo que el vam suar. Bueno, el nom de Bomberos Atòmics... No, això va ser perquè, mira, el cap del parc de bombers diu, ostres, ara que s'acaba la temporada, vosaltres que esteu tocant, no sé, hauríem de fer alguna cosa, per què no fem una festeta, jo què sé, fem... I vam començar així, no? I, però ara no tenia res a veure, érem... Sixteen Town... Aquestes coses que dius, mare de Déu, senyor, qui hagués vist en aquell moment? Però té alcohol aquesta o no? Ah, vale. Jo no em veuré amb alcohol, però no passa res. Però llavors, clar, tot aquest pes... És el que et dic, vau començar de forma molt innocent perquè us agradava fer això i tal. Clar, quan al cap de 40 anys la gent et ve i et diu hòstia, m'has obert la porta al metall, quan jo et dic que tens la clau del metall de la gent, tot aquest pes transcendental no l'has notat mai, realment? No. T'incomoda? No m'incomoda perquè em passa una mica. Jo entenc, clar, si jo veiés, jo què sé, en Dio, ara me cago en dena, seria jo el que faria el paper aquest. Saps? Vull dir, no sé, tio, no em faig gaire clars, perquè jo no sé, no hi penso, faig la meva vida i ja està, i entenc que la gent li agradi, que li arribi. Home, Sant Traït va fer coses que han arribat molt a la gent i que la gent se les ha fet. És el que diguem moltes vegades, les cançons aquestes ja no són de Sant Traït, són de la gent que les escolta i cada un les viu a la seva manera, no? Vull dir que això és una cosa molt personal i això crec que és el punt màxim que es pot aspirar, no? Clar. Mira, si vols podeu començar a menjar en Dani i tu, perquè jo vaig explicar una mica d'on surten aquests plats. Mentre parlarem anirem esmorzant, em sap greu que siguem els micos que mengem davant vostre, però és el que hi ha, és forquilla de metall. Jo vaig fer una foto per la promo. L'esmorzar va a càrrec del restaurant Can Jeroni, que és un lloc mitiquíssim d'aquí a Figueres, i tot i tenir nom d'home, Can Jeroni sempre l'han portat dones. La primera dona era la Magdalena, la mare d'en Jeroni. Tots dos regentaven un petit local on es feia de tot. Venien arengades, porronets de vi, llegums i altres coses. La Magdalena era l'encarregada de coure el llegum i vendre'l. En Jeroni no va tenir descendència i va fillar el seu cosí llunyà, que es deia Pere, casat amb la Maria, de Lles. Això és una mica com Nissaga de Poder, ¿vale? Jeroni de Poder. Així es donava continuïtat al negoci. Des de llavors hi han passat la Isabel, la Cati i la Roser. Totes les dones de Can Jeroni han mantingut viva durant més de 100 anys la tradició del restaurant. Sempre ben a prop dels fogons i del xup-xup i amb la cuina catalana com a referent. Hem de dir, que m'ho han dit això darrerament, el plat de pota i tripa, que és el seu plat estrella, no el podrem provar avui. Avui tindrem mandonguilles amb sípia i vedella amb bolets. El problema és que el tripaire els ha plegat.
que no és una persona que fa tripis, vale? És una persona que fa tripa. Vale? I no troben a ningú que treballi la pota i tripa. Això des d'aquí volem dir-ho. Des de Forquilla Metall llancem una crida per si algun o alguna tripaire, de no tripis, de tripa un altre cop, amant del metall... Que vagi a fer un càsting allà. Sí, que porti el currículum. Sí, que porti el Perquè, currículum hòstia, Ja està, tornem a tu, Quim. Ai. No, abans de continuar ens hem de treure el pes de sobre. O sigui, s'han traït, els metaleros i metaleres l'hem abraçat molt com a grup de heavy metal, però us consideràveu rock dur o heavy? Era rock català o era heavy català? Nosaltres no ens consideràvem res, però dins... Molla. Nosaltres quan vam començar fèiem blues, imagina't. Us va quedar la... Sí, va quedar l'harmònica, o sigui, abans de que ens coneixés la gent, fèiem cançons de B.B. King, d'Eric Clapton, algunes de country, fèiem molt tranquil·lets, fins que va arribar en Martín amb la bateria i vam començar a dir, hòstia, guai, tio, però jo en aquella època no... Bueno, Led Zeppelin, Deep Purple, aquests sí, però poca cosa més. Però Led Zeppelin per mi és heavy, sempre ho he dit, encara que ells no s'hi consideraven. Jo és que quan escolto el que es diu heavy i escolto Led Zeppelin, per mi no és heavy. Però els solos aquells... No, sí, però és que Led Zeppelin és Led Zeppelin. És una cosa a part, I, ostres, ja se m'ha anat No. Això que vau començar realment fent el que us agradava amb influències del blues i del rock sobretot. També perquè era molt més fàcil. Perquè el blues és l'estructura aquella dels 3 acords, no, que és molt fàcil de seguir i el típic que fèiem, què fèiem? Què toquem? Amb quin to toquem aquest? I estaves 15 minuts amb aquell to, no sorties d'allà, vinga, i ara tu, ara l'altre fent el burro. Podria ser horrorós, m'imagino. Però per comparació amb tot el que hi havia en el rock català, vosaltres éreu els heavies, perquè l'estètica... Sí, home, quan van començar a fer... Sí, home. Comparat amb tots els altres grups... Però heavy, escoltant... Jo entenc, hi ha molta gent que diu, això no és heavy. Clar, si compares amb segons quins grups dius no és heavy, no. Però, home, té algunes influències que sí que són molt marcades, no? Llavors, rock dur, segur, i sobretot quan fiques saxo i harmònica i tot això, diu, el heavy no és massa, però bueno, és aquell punt de lligar, que és que si ho haguéssim planificat... No hagués sortit. Va sortir perquè va sortir així i ja està. Molt bé. Doncs tot just fa unes setmanes vas acabar la gira on repassaves 40 anys de directes. Com ha estat això de tocar amb els teus fills? Com està, digues? Sí, com està, sí. No, bueno, perquè en fareu més de concerts. Home, clar. Val, aquesta és l'altra. Sí, home, ara a l'abril ja comencem gira. D'acord. És que es va vendre el concert aquell a Salt com tancament de la gira 40 anys i pensaves que aquesta gent ho deixa ja, aquesta gent ja està, ja ha plegat. No! Bueno, esperem que no, vaja. Si la gent encara ens vol veure, ja seguirem. Clar, i com ha anat això de tocar en família? Com neix, com surt i com... Va ser un casament, em sembla. Exacte, a partir d'un casament d'un cosí i per fer-li una sorpresa, ostres, per què no li feu una sorpresa? Perquè no sé qual, el típic que t'embranquen. I, bueno, els meus nanos eren o són alumnes de l'escola de música que jo els feia classe de tots dos, vull dir que clar, ja sabien que més o menys ja se'n sortirien, no? I què fem? Bueno, al final diuen, va, anem i fem el burro i ja està, i toquem... Però, ostres, la gent va respondre, i, hosti, però què està passant, no? I diu, hòstia, mira, vaig trucant en Joan Cardoner. I el vas embolicar ja, I em va dir, jo vinc, però si es diu Quim Mandado, si no, no vinc. Llavors, és que l'altre quan pregunten, diu, ostres, Quim Mandado, vas d'aquí de... No, són etapes també. No, i al final... Altres projectes. Clar, bueno, i la veritat és que la cosa va funcionant i estem molt contents. Molt bé, escolta'm, voleu tastar això o no i fer dentetes a la gent? O què? Jo provaré una mica. Home, provem, mentre en Dani prova, jo ara també provaré. Jo que menjar per l'hora no sé si em sortirà això, Havies fet mai un esmorzar de forquilla? N'has fet mai cap? No. De forquilla no. Home, no, esmorzar entenc que sí.
Però l'esmorzar de forquilla és... Avui anem tard ja, són les 10. Normalment això a les 8. Per mi això és dinar. No, això és una esmorzar de forquilla, per l'hora. Llavors, l'altra pregunta que fem sempre és, clar, Sant Pere Metalero, Gandalf del metall, què esmorza habitualment? Què esmorza habitualment? Què esmorzes habitualment, tu? Perquè la gent ens diu cada cosa que a vegades dius, hòstia, no sé, No, si ho arribo a saber no et convido. L'altre dia la Maria Picasso ens deia, la il·lustradora, ens deia que menja tortites d'aquestes de blat de moro amb cafè. Del Jordi Cruz, hòstia, del Jordi Cruz dolent. joder, macho. No, jo menjo... Solo menjar més aviat pa una mica torrat amb mantega i mel i coses així senzilletes. Bueno, embotit? Yeah? Embotit? Formatge? Alguna vegada. Què t'agrada més, l'embotit o el formatge? Embotit. Vale. Jo ara mentre... Passem una mica al metal. Sí, jo crec que ja podem començar a entrar a la música. Sí, en el metall. Val, doncs quin és el teu primer record musical? Abans has avançat una mica que amb 14 anys que vas començar com tard a escoltar música, però quin és el teu primer que diguis, tanco els ulls i recordo això? Hòstia, Per exemple, sempre ho diem, no? El meu és que el meu pare escoltava o la Trinca al cotxe o Phil Collins, per exemple, la meva mare David Bowie. Allò que dius, hòstia, ha sonat a casa això. Jo tenia 5 anys i no em puc tirar més enrere, sonava això. Sí, no, jo, aviam, poder sentir el meu pare que composava o practicava alguna cosa al piano, d'això segur que jo era molt petitet, i llavors, bueno, el cant, el coral i tot això són els primers records. I d'alguna banda, d'algun grup que diguis aquí em comença a interessar, vaig cap aquí, o sigui, m'agrada aquest cantant o aquest grup, o primera record d'així? Ostres, no t'ho sé dir, però recordo el típic que dir, el Deep Purple. Bueno, els Beatles també, més jovenet, abans. És que són coses que al final les vas deixant de banda, però la veritat és que sí, que els Beatles en el seu moment m'agradaven. Feien un tipus de música que em divertia, no? Sí, és que és el que sonava més a casa també, del meu pare i així, i també vaig. Els Beatles? Bueno, a part de la Trinca, fins i tot Núria Feliu o Mari Sant Pere, o sigui, ja sonava... Home, molt metalera també, Núria Feliu, Però els Beatles és dels primers grups també que dic, després Queen ja vaig entrar i tal, però Beatles és el primer grup de rock, o sigui, de rock, guitarra, baix, bateria, cantant, o sigui, és el primer cop que amb una banda m'impressiona i dic, ostres, a mi m'agrada això. Escoltes metal actualment? Què escoltes actualment? No escolto gaire res. No escoltes res, eh? No, gaire res. I el gaire què és? Per al res ja sabem? No, aviam... Res, no cal que em responguis. El que va sortint en les llistes d'això, Spotify, no sé què poses, metal, i va sortint. Per tant, però que tinc tan poques ocasions de fer-ho. En el cotxe sí, a vegades poso alguna cosa, un llapis que vaig posar amb MP3 de diferents grups que m'agradaven i que van sortint. Vull dir, no... Soc bastant antiquat amb aquestes coses, jo. No, perquè també ho comentem, perquè vas col·laborar amb el grup de metall Forja, a la cançó Pare Llop, del seu últim disc, Món Oblidat. Aquesta col·laboració que vas fer amb ells et va fer venir el coquet de crear un projecte nou. No tant de fer un revival de cançons, sinó d'encarar un nou projecte dur, metalero, digue-li com vulguis. No, aviam, jo vaig anar allà més que res per dir, ostres, per què no fas una col·laboració? Que va ser complicat trobar dates i tot això, però bueno, vaig fer-ho perquè en aquell moment va sortir l'ocasió i vaig poder fer. Però la idea aquesta de fer un grup i continuar, això ja hi era, vull dir, no... A més que em sembla que quan ho vaig fer ja havíem començat amb aquest mandado. O sigui que ja estaves Ja estava, sí. I si fossis un disc de metal o de rock dur, si fossis un disc de metal o de rock dur, tu mateix, quin series? Hòstia, això és molt profund, jo és que no sé de dir... O un que t'hagi marcat molt, que diguis, aquest disc el vaig sentir. Quin series? Pues aquest el vaig escoltar molt quan era jove i ostres, em va marcar. Hòstia, no sé, un que m'atira molt seria, algun dels principis de Dio. De Dio. Vale. Molt bé. Holy Diver. Holy Diver, per exemple. A més, inventor de les banyes. Clar. Vols una altra pregunta d'aquestes profundes? Si fossis un esmorzar a la forquilla, quin seria?
També va el plat tradicional català. Tradicional català que... A vegades nosaltres responem pel convidat o convidada, però si fossis un plat tradicional català, quin series? Després venen més profundes les preguntes, vull dir, això només és la superfície. No, em feu patir ja, Què seria un plat, jo què sé... Ets humil, hem de buscar un plat humil. Exacte, un plat humil, sí. Fet a foc lent, no? Sense cap mena de pretensió més enllà de compartir. Un plat que no sigui massa dur, ni massa tou. Un arròs a la cassola, un arròs amb conill, t'agrada el conill? Quan li trobes la carn, sí. També, tot és os. Fes-li l'altra pregunta profunda. Ja veuràs tu, ja veuràs, Quim, no saps classificar. Aquesta és profunda, Si sabessis que demà moriràs, què soparies avui? Què soparia avui? I a quin concert de metal t'agradaria passar la teva última nit? Aquesta és bona. Hòstia, que m'acabo repetint l'última Dio, o per exemple Queen, m'agradaria. Vale. Són dos cantants que m'agraden moltíssim. I què hauries sopat? Què hauria sopat? És una manera de dir quin és el teu plat preferit. Pues si sabés que m'hagués de morir no soparia res, em sembla, perquè m'indigestaria. Però si és igual, si rebentaràs igualment. Allò que els diuen els condemnats de mort, no? Què vols sopar, no? El que vulguis. Però la pregunta és diferent, perquè si a mi em diguessin t'hem de fregir a la cadira elèctrica, jo diria fabada. Per fotre un espectacle, ja. Aquí us ho quedeu, saps què vull dir? Sí. En canvi, si em diuen, no, mira, tindràs, jo què sé, no? Una injecció. Sí, quedaràs fulminat, vale? No, injecció no et castiguem, et castiga qui sigui. Llavors potser demanaria una altra cosa, saps? A dir, hòstia, doncs mira, m'ho faré bé. No, però jo si és per fotre's un plat i si és per gaudir-lo ja és un altre, saps? Bueno, un plat que m'agrada, per exemple, són plats de pasta de tipus canelons o tipus lasanya o coses així. Molt bé. Doncs mira, ja ho tenim. Ja està. Mira que no era tan profund al final. Tu has obert infinitat de portes, però a Forquilla de Metall ens agrada conèixer quina és la porta de la gent amb qui esmorzem i també dels nostres seguidors. Més o menys ho has dit, però la teva porta al metall o la música en general, quina seria? Seria Led Zeppelin i Dio? O n'hi ha alguna altra? Aquests són els que em van obrir la porta al metall. D'acord. Jo quan vaig sentir el Whole Lotta Love de Led Zeppelin dic, hòstia, què és això, tio? Jo venia... Clar. Tu vas dir, és possible fer música així, vaig a provar-ho. Sí, no... Devia quedar allà. No, això et diu, hòstia, ei, això és una altra cosa, no? I bueno, llavors vas fent, clar, nosaltres, això tampoc ho tocaràs mai, igual que gravàvem discs, tampoc tocàvem perquè ens agradava i ja està, el que passa que vas rodant, vas fent, i arriba un dia que fas una cançó, i dius, o et diu estàs fent el burro i diu, hòstia, repeteix això, tio, que no saps ni el que has fet, diu, i què he fet aquí? I van sortint coses i a base d'anar muntant com un trencaclosques, van sortint coses, i llavors, clar, evidentment, quan va venir en Martín, les coses va fer un canvi total. Clar. I el primer disc, no sé si el recordes, el primer disc que compressis tu amb els teus diners, que diguessis, me'n vaig a una botiga de discos i em compro aquest. La gent ens diu veritables aberracions. Sí, pot ser de tot. La gent ens diu de tot, no cal que sigui... Jo us he dit que tinc molt mala memòria, espera. No cal que sigui ni tu ni de metall. No, és que estic intentant recordar-ho. Van ser els Backstreet Boys, bueno, tu no, però... No, és que no jutgem, aquí no jutgem el que la gent escolta. Bueno, alguna vegada sí, però... Segurament va ser algun de blues, perquè és el que escoltava, no? Sobretot. Algú de B.B. King? B.B. King, segur. Sí, perquè B.B. King a mi m'encantava. Hi havia un que a més que era L.A. Midnight, que em sembla que estava, i un altre que era en una presó, no sé què, aquell, vamos, el vaig matxacar. Que gran. I tanques els ulls i tornes a viure un concert... Aquí diem de metall, però realment pot ser un qualsevol concert. I tant pot ser des del públic com des de l'escenari. Quin és? Quin és el teu record? De fet, si vols ens pots dir els dos. És a dir, tu com a artista tanques els ulls i revius un moment que per tu ha sigut bonic o clau de la teva trajectòria i després un altre que tu com a espectador hagis viscut especialment. N'hi ha molts, però bueno, poder el que a mi personalment
que si alguna vegada veig la imatge dic, mare de Déu, com anaves aquell dia, la cama allà al Palau Sant Jordi. De nerviós o de tripaire? Nerviós, El del concert contra la sida, no, a l'altre. No, el rock català, el que van fer el 92. Però és el que va pujar el Lluís Llach? No, l'altre, el de Sau. Sí. El del Palau Sant Jordi, sí, el típic aquell. Allò va ser molt gros, allò. Jo no havia tocat allà. En aquella època, 20 i pico mil persones, jo vaig sortir, jo estava cagat. Estava cantant i si mires la cama no la podia controlar, anava al seu ritme. Faig un parèntesi. Qui us va venir a fer la proposta aquesta de dir, hòstia, heu estat convidats a tal, aquí, en el cartell? Com va anar això? Com ho vau rebre, això? Jo, aviam, ja t'he dit que jo tinc mala memòria, però el que recordo jo és que això en principi es va muntar entre els mànagers dels grups que van dir, hòstia, aquí a Catalunya estem matxacant, ja, què més ens queda fer? Anem a fer alguna cosa gros que puguis haver a la resta del món que et coneguin una miqueta, no? Però bueno, el van fer i igual que va aparèixer va desaparèixer. Sí. Però us va servir però ha quedat, coi. No, en aquell moment el vostre sostre i realment, no? Sí. Va ser increïble allò. Clar, aquest seria un moment bonic. I tu com a espectador recordes algun Home, com a espectador n'hi ha molts. Per exemple, vaig veure un de Ian Gillan, que era en solitari, em va agradar molt. AC/DC, ZZ Top. Molt bé. Hòstia, i bueno, el Rockfest, com vam anar a tocar nosaltres, que van tocar Loudness, va tocar Battle Beast... Sí, va tocar com a guardians del pont. Sí. Bueno, si no fem aquesta, l'altra pregunta profunda, que és... Ara me deixeu menjar mitja d'això. Sí, mentrestant farem la pregunta, que és que... És una pregunta que jo vaig incorporar al guió, però que no ens està funcionant massa, però jo m'estic insistint moltíssim, perquè vull un dia poder fer una mica de bullying a la persona que convidem, però és que mai no ens donen cap resposta bona. Volem que ens facis una confessió que et trauria el carnet de tot poderós del metall, a nivell musical. Què escoltes que faria vergonya a algú que diu és que m'has obert la porta al metal, firma'm aquí. Si tu li expliques el que escoltes, diu, hòstia, doncs no, ja me'n torno cap a casa, ja està. Jo no escolto res que no valgui la pena ser escoltat. Veus com valia la pena pot deixar aquesta pregunta? Molt bé. És que és un tripaire. Fes-li aquesta, si vols, tu. Espera, que tinc la mandonguilla. Boníssim, per cert. La mandonguilla a la boca. La mandonguilla és molt bona, jo ara provaré la vedella. Estic menjant poc perquè tampoc vull fer molt de les dentetes a la gent, però bueno. Només ens queda tirar-vos caca i serem el floquet de neu ja, No ho feia, I se la pelava quan anaven... Us en recordeu d'això o no? Mentre mengeu jo ho explico. Tu anaves a l'escola a veure el floquet de neu. Floquet de neu que era un ninot, era una cosa que s'havia de preservar, hòstia, un goril albí... no, pobre floquet, va, no sé què, li anaven portant femelles, tal, a veure si neix un altre de blanc, va, tant de bo. I el tio anaves amb l'escola i s'estava fotent una palla, tio. I era com, hola, tio! Clar que sí, era molt metalero el floquet de neu. Tu t'has inspirat en ell per de menjar fabades i et condemnen a la carrera elèctrica, no? T'has inspirat en ell per passar-te la pelada, No, per la fabada. Aniol, t'estàs inspirant en el floquet de neu ara, Bueno, també, però per la fabada segur que sí, no? Perquè és la provocació aquesta de tirar merda. És una mica el que ens deia, i ara ho vinculo de forma màgica amb el podcast, és el que ens deia Arnau Tordera al capítol 18, que el metall és una actitud. No és tant el que escoltes, a vegades no és tant que puguis demostrar que tinguis molta cultura musical, metalera i que vagis a 1000 concerts, sinó que a vegades és l'actitud aquesta. Floquet de Neu tenia una actitud molt metalera. I molt punk, també. Sí. Bueno, quan hem repassat breument la teva biografia, hem mencionat Los Guardians del Pont. Quan veu començar, us dèieu Los Guardianes del Puente, però tu vas voler que el nom del grup fos en català. Per què? No, aviam, jo vaig entrar allà una setmana abans de gravar, que em van enganxar, que digués sense... Què faig? Tenien un disco, no? Un primer disc. No, era el primer. El que passa que jo aquest disc el veig com una continuació de Roxxon. Roxxon era un grup que el cantant era en Cardoner i que en el seu moment van tenir certa repercussió. I llavors jo l'entenc perquè hi havia Martín també havia sigut de Roxxon. Vull dir que, i bueno, ja en castellà, bueno, doncs és el que hi ha, no? Bueno, sí, ja venien d'aquí.
El que passa que després quan em van dir que canti jo, dic, bueno, jo canto en català, vull dir... No. I aleshores va canviar el nom també del grup, no? Sí, bueno, català antic, no? Els guardians del pont. Molt bé. Sí, però clar, amb els Guardians vau fer lletres on us mullàveu clarament en l'àmbit polític, defensant la vostra terra, cançons com Traïdors o Almohades en són alguns exemples. És una pregunta malèfica, però realment... busquem una mica... busquem una mica el xup-xup. Era oportunisme o era convicció? No. Era convicció. És que m'estàs... Ara m'has fet... És que et vinc a punxar una mica. No, home... Si jo he de fer una lletra, tu saps el que em costa a mi fer una lletra? No, mullat. He de parlar de coses que me les cregui jo, si no malament rai, no? Que són... Jo ho veig així, i ara cada vegada és pitjor, això. Perquè quan vam començar en Centrit ho fèiem perquè és lo normal. Si has de dir t'estimo en una cançó, si jo ho he de dir, vull dir-ho en català perquè és com ho sento, no? Clar. Però ara, tal com estan les coses, ja no és només això, és que ara ja és que has de fer alguna cosa. Clar, tenia una pregunta que ja acabes de respondre, que és: creus que la música ha de contenir un missatge polític o ha de ser sincera? Que la resposta és, bueno, ha de defensar una mica el territori on es faci aquesta música, però la pregunta que a mi m'interessa realment és com es combat la buidor musical actual. La? Buidor musical actual. O la buidor de talent estilístic o letrístic de lletres de les cançons, perquè potser la cançó es fa bé. Sí, vull dir, potser la música està ben, la cançó està ben composta, però realment a nivell de lletra és bastant fluix. Jo sé el que em costa fer una lletra, que és complicat, és molt complicat, i per això sempre faig la lletra després de la música, no? I és que no ho sé, has de parlar de coses que o que et preocupin o que t'alegrin, o sigui, que et facin sentir alguna cosa, no? O que vulguis dir alguna cosa, que vulguis criticar alguna cosa, que vulguis exaltar alguna cosa, no sé. Però clar, si et dediques només a dir que remenes, que també n'hem fet de lletres d'aquestes, que remenis el cul i que remenis els pits i no sé què, però això amb una n'hi ha prou, no? Clar. Llavors has de parlar de coses i acaba que no hi ha coses per parlar. Si nosaltres amb Sant Trit no havíem fet mai res que toqués directament al tema polític. Evidentment, per sota van sortint coses que és normal, no? Que van sortint. Però arriba un punt que, no sé, jo em vaig fent gran i ja em preocupen coses que dius, hòstia, això s'hauria de solucionar abans que em mori, tio. Abans que exploти la fabada hauríem d'haver arreglat això, I no cal que totes siguin, però realment si tens un lloc a un escenari, no? I una gent que t'escolta, val la pena, potser, no? Llançar de tant en tant algun missatge. Sí, bueno, és que al final de què parles? De què has de parlar? Nosaltres i ho seguim fent lletres que són molt fantàstiques, amb personatges molt... Perquè ja, quan parles d'un cavaller ja tens una imatge, saps més o menys quin tarannà hi ha, no? I si parles de cavallers, dracs i coses així, bueno, queda una mica com conte, però a darrere estàs dient alguna cosa també, no? Sí, també tenim tot un background de llegendes de Catalunya que és molt important. Clar, i això és una cosa que m'agradaria fer, buscar, que em costa de trobar, no? Però lligar, sí, fer... El que passa que el problema que tens amb això és que segurament moltíssima gent, perquè a mi em passa, els hi parlaràs de tradicions i de coses d'aquí i queden com desconegudes, no? Sí, però llavors potser si s'expliquen d'una manera que fascini, la gent ho busca. La gent ho busca. Realment estan sortint molts llibres de llegendes, ja estan sortint molts llibres de mitologia i de reculls, però també hi ha moltes editorials que estan lluitant per un gènere català de ciència-ficció, de fantasia. Vull dir que realment jo crec que hi ha hagut un interès i que està naixent, llavors jo crec que és un bon moment. De fet, Forja, que parlàvem abans de Forja, a l'últim disc juguen molt amb aquest imaginari. Llavors hi ha molts exemples i crec que és una bona manera també de... Jo ho busco, quan escolto un grup, sigui de metal català o sigui de Suècia, quan parlen d'algun monstre, alguna criatura, alguna llegenda, busco per internet, perquè és fàcil, i busco qui és i si és veritat que és una llegenda antiga o són inventats els del grup, i és guai, vull dir que la gent ho busca. Clar, jo crec que té... Llançar la idea i que la gent s'ho busqui. No, i crec que està bé perquè al final
tu escoltes La Marina està morena i no vas a buscar la informació de... Vull dir, Sí. no, O la meva neboda. escoltes Olivia. coti per coti i no vas a buscar què vol dir coti. No. Sí, sí. En canvi, si dius, hòstia, ho portes a una mitologia i tal, llavors després de la cançó continua una feina de dir, a veure què és. Sí. Tal. Com de la pesanta, no? Ara hi ha cançons de la pesanta, novel·les de la pesanta i la gent busca qui és la pesanta. No? Clar. Abans no ho sabíem. Clar. Ja hem dit, tu has compartit època i escenari amb tòtems del rock català, com els Pets, l'Axambusto, Sauca. Potser els hauríem de fer una pregunta si era més rock o era més pop, però no els tenim aquí. Fins i tot amb Lluís Llach, en el concert contra la Sida vas compartir escenari. Com recordes aquella època? Més o menys ja l'has anat responent, aquesta pregunta, però clar, tu acabaves els concerts, tornaves a casa i t'estiraves al llit, no? Encara amb l'adrenalina, allò que no podies dormir, i què pensaves? Que se'ns està liant la cosa? O que... No. Saps? Sí. Com es mantenen els peus a terra? És que és el més normal del món, vull dir, no... Només normal És que, del món. no, jo, en sèrio, mira, l'altre dia em deia en Joan, diu, és que tu no... Ell m'ho deia, diu, tu no ets conscient de qui ets i com et veu la gent. No, No, i continuo sense ser perquè jo crec que és la màgia, però jo crec que és la teva... És una virtut, potser. Sí. Que Bueno, no, els fums no et fan levitar. Saps què passa? Que, o sigui, jo faig la meva vida i això és com una vàlvula d'escapament. I dius, ostres, avui toquem, va, pam. Però després, quan arribes a casa, continues amb la teva vida. Vull dir, no, jo no sé, a vegades... Clar, tampoc tinc un Ferrari, tampoc tinc un Palau o no sé on. Els podries tenir? Podries tenir un Ferrari? I tant! Amb el que vas... Sí, és veritat, en tinc un. Tinc un de joguina. M'he quedat mort, dit cop. Creus que va servir d'alguna cosa, tot allò del rock català? Home, si no hi hagués sigut, poder ara no estaríem aquí, no? I poder hi haurien molts grups que no haguessin fet el que fan. Vull dir, tot serveix. És allò que diuen de la papallona que mou les ales a no sé on i passa no sé què a l'altra banda del món, no? Les coses van passant. No saps per què exactament, però van passant. I llavors, bueno, és com una mena de màgia, no? I dius, què et trobaràs avui? El que passa que, clar, jo segueixo fent classes a l'escola de música, segueixo dirigint dues corals. O sigui, això és... Ostres, saps com l'abric aquell que tens i només surt un dia a l'any? Pues més o menys això. Sí. Hòstia, és que ara passem a l'últim bloc sí, ja acabem. Que és el bloc de dilemes metaleros. Val? Dilemes metaleros. Sí. Jo acabo de descobrir que ets com una mena de monjo zen. De monjo zen. Ets un tio molt tranquil, la papallona, peus a terra, Ferrari de joguina, només escolto allò que mereix ser escoltat. Aquesta ha sigut bona, Saps? Sí, o sigui, jo em sento com Karate Kid, no? Estic aprenent de... Has de fer com era allò. Sí. No, és que ara poliràs una escena que fliparàs, perquè són dilemes molt xungos que et posaran entre l'espasa i la paret. Però... Tu saps que jo sóc un indecís? Doncs ja ho veuràs, has de triar. Què prefereixes? Donar-te un cop al cap i oblidar tot el que has fet i tot el que has sigut o col·laborar en un disc dels Tiets? Mira, jo les col·laboracions les faig a la meva manera. Vale. Sí que els canviaries tu a ells. No, hombre, no, si jo vaig allà els desmunto la cançó. Vale. Saps que ens van dir que farien una cançó meta? Ens van dir, farem una cançó meta pels puretes. I va haver una polèmica, qui li va dir? Els Tiets en un tuit, estaven parlant de lo del metal català i tal, però que devia ser i el una Poli Pissador i no sé qui li van dir, diu, pues ja farem una cançó metal pels puretes. I llavors la gent es va emprenyar, però això va ser que la gent jove també escolta metal i tal. I estem esperant a veure si ho fan. Però molt bona resposta, perquè al final no hi ha lletra petita aquí, vull dir que realment te la pots portar. És que això t'anirà bé per respondre la següent. Ara l'altra. Que Catalunya sigui independent, què prefereixes? Que Catalunya sigui independent o guanyar un Grammy i tocar en directe un dels teus tamassos a la cerimònia? Que Catalunya sigui independent. Déu-n'hi-do, vull dir, pensava que costaria més. Què prefereixes, volar com un home ocell o ser un almogàver? Pensem que els almogàvers van perpetrar un genocidi que van dir, o sigui, van matar els nens majors de 10 anys perquè ja podien agafar armes ja. Però van posar el Però nom dels catalans al món. Sí. Home, jo això de volar ja m'agrada, Sí, no?
anem cap a volar, eh? Bueno, m'agradaria. És que els almogàvers... És més zen i més... No, és que allà, no sé si és a Polònia o a l'est, per espantar la quitxalla els diuen que vindran els catalans, que vindran els catalans. Això és a Grècia, no? Sí, també. No sé. Sí, a Grècia també, i tenen un conte... Sí, tenen un conte infantil. Aviam, és que es diu català. ara els catalans ens hem tornat força tontets. Sí, sí, sí. I sí, és veritat, Masses anys de fer el masell. som molt tous i no reclamem res que ens toqui, ni lo nostre, ni, saps? No, bueno, és igual. Sí. Ens hem pervertit d'una manera. Els catalans abans feien tremolar el món. Sí. És que ara diuen que Catalunya no ha tingut història. Això diuen els espanyols, eh? Sí. Catalunya té una història, vamos, Clar. o sigui, l'origen d'Europa és Catalunya i s'ha acabat. Sí, ho deia el Pau Casals, si no? El primer Parlament és... No, el primer Parlament democràtic. Quin va ser el primer Parlament després dels grecs? Sí. Aquí. Clar. I collons, si això que deien, collons que venen els catalans, collons, perquè els catalans tenien molta mala llet i tenien, tot el Mediterrani era català. Clar. Ara tenim com una mena de covardia presa després de 40 anys de Franco i 40 de Mireu, la història ha estat putinejada de tot, perquè ja se sap que el que guanya escriu la seva història. I ara no vull entrar en temes, però si us voleu preocupar ja en parlarem després, però hi ha canals com l'Institut Nova Història i coses així que t'expliquen coses que s'estan trobant de la història de Catalunya que són al·lucinants. Clar. I ara, en canvi, fem cadenes humanes. Exacte. Coses així. Tu vols que Europa et miri? Mata nens grecs. No, home. Ja veuràs si et mirarà ja. Jo no vull matar ningú, però bueno... Joronya que joronya! Me cago. No, ara ja no ho faríem pas, això suposo, no? No ho sé. Bueno, jo crec que s'ha de trobar. Jo crec que és entremig. No, però el que deia el Sergi López l'altre dia, no? Ostres, vam tenir una oportunitat el 2017 i no la vam... És que nosaltres no la teníem, l'oportunitat. Som com som. Bueno, però la gent s'hagués pogut quedar al carrer, també. O sigui, sí, els polítics tenen molta culpa, però la gent també se'n va a caseta. Ja, bueno. No? Vull dir, si ens haguéssim quedat allà tallant les vies del tren i liant-la, potser... Però és que s'ha de cremar un vagó de tren. Jo és que trobo que aquí a Catalunya sempre passa igual. Hi ha una cosa, per exemple, ara parlaré del rock, però passa amb quasi tot. No existeix res i comença a sortir un altre caparró, un altre... I van sortint, i quan allò tira, els polítics s'apunten. I s'ho carreguen tot. Sí. I què passa llavors, per exemple, això funcionava. Van agafar els polítics i fa fer... S'ha acabat. És que hi havia un moment que semblava que no s'havia d'acabar tot el tema del rock català i que ja aniria evolucionant i així, i no s'havia d'acabar. I de cop es va acabar. No? O sigui... Ja. Bueno, en fi. Matar nens grecs. Val. Una altra. Què prefereixes? Perdona. Què prefereixes? No poder tocar mai més al baix o fer un gall cada cop que cantes Somnis entre boires? Somnis! Hòstia! Bueno. T'imagines? Però el bo és que... Galls en faig a vegades, No saps on faràs el gall. No el sé. No el saps sí, en allà sí, que m'imagino sempre és el mateix lloc. Perquè si sempre fas al mateix lloc, pots fer que canti la penya, saps? No ho sabràs mai. Aquí hi ha lletra petita, aquí hi ha lletra petita. Home, és que aquí m'estàs tancant els esquemes, perquè jo vaig començar com a baixista i no cantava, saps? I m'ho passava, i quan van començar en Guardioles no cantava, i m'ho passava de conya, tio. I m'anava allà i fotia de ganyotes en Joan, allà, passa d'aquí, no sé què, saps? I ara estàs allà, collons, que si em moc després no me'n recordo, corre al micro, que no hi arribo, no sé què. És un rotllo, o sigui, cantar i tocar el baix, estàs allà super limitat, no pots fotre canya, no pots fer el burro, no pots saltar sí que pots, però jo no. Saps? No sé... Què prefereixes? Abandonaries el baix? No, el baix no el puc abandonar, però és que els galls igualment els faig, vull dir que... T'hem posat aquí en un... Clar. I l'última, què prefereixes? Haver de viatjar sempre en Renfe? Sempre. És molt dura aquesta. O que a cada concert, tampoc sabràs quan, però a cada concert se't peta una corda al baix. Pum. Que això dius, hòstia, cada... Pum. No sé què sortiria més car, tio. Perquè les cordes de baix valen pasta, tio. Sí, ja. No sé, jo crec que... La pregunta era... Què prefereixes, és la pregunta. Què prefereixes? Viatjar sempre en Renfe? No agafar mai Renfe? No.
No, Sí, sí, a veure, si és que per anar amb Renfe podria anar més de pressa a peu, no? Podria, què? No sé. No. Canviant cordes de baix. Vas més de pressa a peu canviant cordes de baix. O sigui, triaries la... A veure, tu pots fer venir bé, pots tenir un altre baix, de recanvi se't peta la corda, canvies de baix. Saps? Ja, però no és el mateix. Ja el tinc, un altre baix, però el tinc molt de carinyo. O sigui, prefereixes que se't peti una corda que no pas viatjar en Renfe? No. Vale. No, ara t'estic donant una resposta que no és incongruent, que no serveixi per res. Molt bé. Ai, bueno, escolta'm, això ha estat breu, estem acabant ja, tampoc no volem monopolitzar els actes d'avui. Realment en Quim té un... Nosaltres acostumem a gravar 2 hores i mitja o 3. Quina sort que tinc. T'has salvat. No avui, però convocarem un altre dia a taula, perquè el d'avui ha sigut un tastet. Sí, però saps que té un mal rotllo això, perquè no pots menjar, perquè si No, no perquè pots avui menjar. avui I no- ara ja està fred. No, per això el fem durar 2 hores i Bueno, però mitja això a ara- vegades, perquè a vegades callem i mengem. Clar, això ens ho portem ara fora I ho talla. i ho rematem a fora. Normalment acabem amb una recomanació d'en Dani, que fas al convidat-convidada. Què? Sant Pere, que li recomanem avui? Una recomanació molt ràpida i perquè ha sortit el tema de les llegendes és un grup del Solsonès que es diu Arts Blanc. A mi m'agrada molt, són de Sant Llorenç de Morunys. Ja no toquen però no han deixat mai d'assajar i de tant en tant fer algun concert allà al seu poble. Sí que van tenir un moment on van tocar amb tothom, o sigui, es van moure per tot Catalunya i així, però ara estan més a la reserva. Però és un grup que només té una maqueta i una altra cançó suelta, gravada, i són llegendes, o sigui, parlen de les més conegudes, per això, com Arnau, coses així. És un grup que va gravar als 90, a finals dels 90, a principis dels 2000, no van tenir tampoc molts quartos per enregistrar, però són un grup molt bo, perquè el cantant, per exemple, ara canta amb el Cirque du Soleil. O sigui, un dels motius... Canta amb el Cirque du Soleil? Sí, un dels motius de que no... Cirque du Soleil! Canta amb la divisió de Llatinoamèrica del Cirque du Soleil. Saps que són com franquícies i en tenen una a Las Vegas, una a París, una tal, i després les itinerants. Però no canta metal. No, però era un gran cantant que no va quedar prou ben enregistrat a la maqueta que tenen, però que ja et dic, ara ho està patant per tot Llatinoamèrica, està a la divisió de Llatinoamèrica del Cirque du Soleil, i llavors quan torna al poble, a Sant Llorenç de Morunys, és quan es reuneixen per assajar i així. Quan es posa la màscara de Batman. Sí, però són una penya més que per fer la portada del disc van agafar a un pintor que els hi fes una cosa de llegenda amb la senyera a la portada i així, i només tenen 5 cançons, però ostres, és un grup que m'agrada i s'ha d'escoltar pensant en que no van poder gravar prou bé en aquell moment, però són bons. O sigui. Arts Blanc. Queda dit això, el que diem, hem gravat un episodi breu, molaria que tornessis un altre dia a Forquilla de Metall. Miraré la meva agenda. Pilles el teu Ferrari de joguina, la Renfe i la corda del baix i vens. A la gent esperem que us ho hagueu passat bé. És el primer directe que fèiem, no ha quedat tampoc tan malament. Moltes gràcies també a la gent de Tancat per convidar-nos. Això és Forquilla de Metall, ens podeu trobar a Spotify, eBooks i Apple Podcast. Tenim una web on hi ha marxandatge també, perquè jo sí que vull un Ferrari de debò. Vull poder estar en una gàbia i pelar-me-la quan em vinguin nens grecs a veure. Mira, aquest és el podcaster, aquest és el podcaster. El Mogàver! I el que sempre diem, bueno, no sé, esperem que hagis estat bé, has estat bé? Molt bé. Has estat còmode? Sí. Ha sigut prou profund o no? Home, Déu-n'hi-do. Una mica més fondo, no? T'esperaves alguna cosa o no? Vull dir, t'has trobat a faltar poder parlar d'alguna cosa? Ha sigut molt breu, però... No, és que jo no penso. Jo faig, me trobo el que em trobo i vaig fent la mida que... No, ets zen. És que no arribaré mai enlloc, perquè quan no m'ho plantejo... Però ja hi has arribat, ja vols arribar. L'important és que has arribat. Clar, però el bo és que ja has arribat sense pretendre arribar-hi. Eres allà, sempre has sigut molt del present, has anat fent. Mira, això que deies, és veritat, una mica zen això, sí, no? Però sí. Les coses passen perquè han de passar. Sí, no, a més, ja tens prou aparença, no? És més que amb Tai Chi em pots rebentar, saps? Pilles al baix... No, esperem que hagis estat bé, Quim. Molt bé, molt bé. No et volem retenir més, que has d'anar a Barcelona. Bon dia avui per anar a Barcelona. Bon també. dia, bon dia. Fantàstic. Cada dia és fantàstic, però avui més. I el que sempre diem, que les fondes on fan esmorzars de forquilla són les nostres esglésies. I no hi anirem tren, Que no hi anirem tren. No aniràs en tren? Vale. Bueno, i el metall és la nostra religió. Merci per haver vingut. Vinga.